Avui des de Compromís li preguntem pel full de ruta del Consell per a consolidar la reforma tributària del govern del Botànic. Una reforma que va configurar un sistema fiscal progressiu com a garantia del sosteniment de serveis públics i de la igualtat d'oportunitats. I aquesta redacció que li acaba de llegir no és meua, es forma part del primer punt de l'últim eix del pacte del Botànic i no per ser l'últim és el menys important, perquè d'una fiscalitat justa, d'un tracte just, depèn que puguem complir la resta del pacte del Botànic, un acord per a millorar la vida dels valencians i les valencianes. Potser per això la lluita per la justícia fiscal ha tornat a la primera línia del debat públic, així i a la resta del món. Mire, senyor president, este d'ací és el programa dels laboristes britànics. Volen recaptar vora 100.000 milions d'euros, augmentant l'aportació de les grans fortunes i de les grans corporacions. I amb aquests diners, enfortir els serveis públics, fer una revolució verda i democratitzar els sectors econòmics fonamentals per a la transició ecològica, com ara el sector de l'energia. I 163 economistes de les millors universitats del món ja han signat este document, avalen este programa. Un altre exemple, este cap de setmana en una entrevista, l'economista Thomas Piketty feia una defensa aferrissada de la fiscalitat. Deia, des del moment en què un obtiene altos ingressos, s'ha beneficiat de moltes altres persones. Mi experiència ha confirmat mis conviccions. I dic que és una bona notícia que este tema, el tema de la fiscalitat, estiga sobre la taula, perquè les esquerres no ens podem resignar al que alguns deien que era la fi de la història, el triomf del neoliberalisme sobre qualsevol intent de treballar per la justícia social. Tampoc podem caure en la trampa dels que volen fer de l'odi el centre del debat polític, el centre del debat de la vida política de les esquerres i de les institucions ha de ser com millorar la vida de les persones, com fer que les institucions funcionen per a la majoria i no per a una minoria de privilegiats. Per cert, senyor president, després de veure les imatges del 25 de novembre, he de rectificar les meves paraules en el darrer ple en el debat de política, en el debat de la llei de mesures de l'altre dia, des de la trona. Els fanàtics de l'odi no només són vagos i maleantes, també són profundament covards. I usen l'odi de tapadera per als seus negocis, i el seu negoci és pujar els impostos als mileuristes per abaixar-li els impostos a les grans corporacions i a les grans fortunes. Eixa és la raó de ser de l'extrema dreta. Que el penúltim de la societat s'enfronte a l'últim mentre els de dalt se ho emporten calentet. Per això no ho expliquen, això no ho expliquen. És el seu programa ocult, però és normal que no s'atrevisquen. Si són tan covards que no són capaços de mirar la cara a una víctima de la violència masclista en caiga de rodes, com van a ser valents per explicar el seu programa electoral que només busca que rics siguin més rics i els pobres siguin més pobres? I davant d'això, senyor president, hem de plantejar una alternativa. Parlava abans de Corbyn i de Piketty, però no cal anar-se'n molt lluny. Sí, este govern, el govern del Botànic, al nostre país, també va fer una reforma tributària, dins del marge que tenim, que no és molt, però tenim ahí un marge, no? Una reforma basada en un estudi molt rigorós per una comissió d'experts, i el resultat es pot resumir en un fet. Quan governava la dreta, érem el territori on els rics pagaven menys i les rendes mitjanes i la gent treballadora pagava més, i ara en la reforma del Botànic és al revés. Posar les institucions al servei de la majoria és baixar els impostos a més d'un milió i mig de valencians i pujar l'aportació que fan els més rics. Perquè el debat clau no és si se pugen o se baixen els impostos, és a qui se li baixen els impostos i a qui se li exigís un esforç major. Per això és important que aprovem, senyor president, l'esmena que hem presentat conjuntament els tres grups del Botànic a la llei de mesures. Volem pujar l'impost d'actes jurídics documentats, aquell que ara paguen els bancs, ese que la dreta pujava quan la pagaven les persones i que ara que volem que paguen els bancs no estan d'acord. I en aquest marc ens hem obert a aplicar una de les recomanacions de l'informe, facilitar la transició d'empreses de reduïda dimensió. I que aquests prop de 30 milions de recaptació extra servisquen per a millorar la vida dels que menys tenen. No són els 100.000 milions del senyor Corbyn, no són, però almenys està en la seva línia. Governar per a la majoria i no per a uns pocs. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.